Molt bé. Així la tenim. Diu, localitza el verb irregular de cada grup, tenint en compte el verb model que segueix, i digues si presenta la irregularitat en l'arrel o en la desinència. Verb model, parlar. El verb irregular és vaig. La irregularitat la presenta en l'arrel. Verb model, témer. El verb irregular és córrer. La irregularitat la presenta en la desinència. Verb model, sentir. El verb irregular és òmplic. I la irregularitat la presenta en la desinència. D'acord? Molt bé, anem a l'activitat 4. Diu, tria i completa els textos següents amb les formes verbals irregulars. Pasta dent, perquè somrigues sense complexos. Fes que les plantes creixen sanes amb Vitalplanta. Apunteu-vos a Galàxia, la millor revista sobre l'espai. És a dir, les paraules corresponents serien somrigues per la primera, cresquen per a la segona i apunteu-vos per a la tercera. Molt bé, anem ara a fer l'activitat número 5. Diu, escriu la primera persona del singular dels temps proposats d'indicatiu d'aquests verbs irregulars i explica en què consisteix la seva irregularitat. Anem al verb escriure. Present, escric. Passat simple, escrigui. Futur, escriuré. La seva irregularitat és que la vocal està en la vocal U final de l'arrel. Moure. Perdoneu, la vocal U final de l'arrel canvia en C o G. Aclarisc bé el verb escriure. Bé, anem al moure. Moure, present, moc. Passat simple, moguí. Futur, mouré. La irregularitat està en què la vocal final, la U de l'arrel, canvia en C o X. Recollir. Present, recull. Passat simple, recollir. Futur, recolliré. La irregularitat està en el canvi de la vocal de l'arrel, U per O. Molt bé, doncs hem acabat de corregir les activitats de dimarts 24. De la pàgina 132-133. Espero que ho hàgiu fet bé. Molt bé, adeu.